I a cada Persones F dediquem un moment final a parlar de la proposta del dia cada setmana i a cada programa d'una temàtica diferent: innovació, ecologia, creativitat, acadèmia. Avui parlem de creativitat amb el nostre company i, de fet, el director d'aquest programa, l'Eloi Aymerich. Bona nit, Eloi. Hola, bona nit, Georgina. Que ens vens a parlar del que fa uns dies ha passat al Mobile World Congress. Correcte. I concretament de la Digital Foresee, que és Catalan Creative Cultural Content. Correcte, el congrés de les 4C que se'n va anomenar, que una mica, com que avui parlem de creativitat, volíem recomanar aquestes jornades, que evidentment ja van ser passades fa un parell de setmanes, però allò rellevant és el que s'hi va explicar. Una part d'aquesta informació està penjada en la web, sí. Diguem-ne, es pot consultar a digitalforesee.cat, i allò interessant a explicar és el que vam parlar en aquest congrés. Què vam parlar? Una de les coses que és més rellevant és que avui en dia està començant a passar una cosa, que és la següent. Nosaltres teníem entès que hi havia la indústria del llibre, hi havia la indústria del cinema, hi havia la indústria audiovisual, hi havia la indústria, doncs, de les arts escèniques, hi havia la indústria del disseny gràfic, i una de les coses que està passant amb la cultura digital és que tots aquests continguts creatius, i a més generats en general al voltant de la idea de la ciutat de Barcelona i de la seva àrea metropolitana, de la qual, per exemple, Mataró forma part, sí. Estan començant a fusionar-se i estem començant a veure unes maneres de construir cultura i continguts creatius molt més fusionats, molt més transmèdia, molt més transversals. Per tant, que tot, que una pel·lícula de cine pugui tenir una ramificació amb un llibre... I amb un llibre, o que allò que va dir, estan veient amb imatges. Una de les coses que està passant és que, per exemple, que ho estem veient, per exemple, que a partir sobretot de les apps, a partir també dels dispositius mòbils, com tablets, com smartphones, sí. Ens trobem que la cultura no només pot ser consumida, sinó també creada de maneres molt diferents. Això vol dir, per tant, plantejar que tu pots gravar un curtmetratge amb una càmera d'un mòbil, o que pots fer una composició de música electrònica utilitzant un software d'un iPad, o que pots, per exemple, amb un campus universitari desenvolupar, doncs, una pel·lícula que pot arribar a moltíssima gent, no? Bàsicament, el que ve a plantejar, i aquesta és una de les reflexions que també surten del Mobile World Congress, és de que en el cas de la cultura, la situació de la transformació digital que està patint el posa en una situació privilegiada en aquells territoris, com en aquest cas Barcelona o Catalunya, en què hi ha un cert esperit d'innovació tecnològica i a la vegada de creativitat, d'expressió, de múltiples llenguatges culturals. No? I tot això ho trobem al 4c.cat. Ah, exacte, al digitalforesee.cat, que aquest any ha funcionat molt bé. De fet, hi van participar una dotzena d'escoles tecnològiques i centres universitaris, i una de les idees, sobretot, que es persegueix és explicar que la cultura i la creativitat segurament estan en un moment de canvi molt fort, però que serà a través de la tecnologia i d'aquest canvi digital en què poden aparèixer coses extraordinàries i que estan per arribar. Això és el que es va estar explicant en aquest congrés, que és la part una mica també, que és una manera que també convidem a la gent que ens està veient des de casa que hi entri, que xafardegi, perquè el futur digital planteja unes possibilitats per la cultura molt àmplies. Molt bé, doncs al digitalforesee.cat ens xafardejarem a veure què hi ha i a veure què ens inspira. Gràcies, Eloi, ens veiem d'aquí unes setmanes. Fins aviat. I bona nit, bona nit. Gràcies també a vosaltres per seguir-nos a les xarxes socials, que ja sabeu que som a les primeres xarxes socials, i us agraïm que formeu part d'aquest Persones F, un programa impulsat per Tecnocampus amb la col·laboració d'MU i de CLAC. Recordeu que això, que ens trobarem d'aquí uns dies, i recordeu també tenir sempre molt present el vostre factor F i aquesta creativitat que parlàvem ara. Fins aviat. Dancing to